l'aigua i el desenrotllament de les ciutats. L'home, des del principi dels temps, ha construït els seus pobles i ciutats prop de l'aigua. La seva importància ha fet que les civilitzacions aprengueren a usar-la. Els romans van ser els més grans arquitectes en construccions de xarxes de distribució d'aigua que han existit al llarg de la història. Van construir preses per a l'emmagatzemament i retenció artificial de l'aigua i aqueductes per al seu transport. Els musulmans, quan van vindre a la península ibèrica, van millorar les dels romans. Tenien molta experiència en el desert. Van perfeccionar les preses i van introduir noves tècniques d'elevació hidràulica per a millorar la captació d'aigua i el rec. Jaume I reconquista València l'any 1238. El mateix rei reconeix en els furs, que eren les lleis que regien el regne, que el sistema musulmà de regadius continuarà com fins aquell moment. A mitjan segle XIX comencen a desenrotllar-se els sistemes de distribució d'aigua actuals, en els quals comença a tindre's en compte, a més de la quantitat, la qualitat de l'aigua. L'objectiu era que la higiene i la salubritat evitaren malalties. És el naixement de l'aigua potable tal com la coneixem avui, del seu tractament i de la seva posterior canalització fins als habitatges dels nuclis urbans.